Sabeu la història dels tres reis? Us la vaig explicar. Vet aquí una vegada que en 3 indrets molt llunyans de l'Orient hi havia 3 reis i cada un d'ells tenia un palau. L'un tenia el palau decorat amb unes teles de colors daurats i d'aquestes teles en penjaven unes làmpades d'or que enlluernaven a tots els que entraven a palau. Aquest rei es deia Melcior i tenia una barba blanca que li arribava gairebé fins als peus. A un altre li agradava que el palau fes olor de net i per això tenia repartit per totes les habitacions i per tots els corredors del palau una mena de gerros plens d'encens. El nom d'aquest rei era Gaspar. Gaspar tenia uns ulls tan blaus que semblava que volguessin il·luminar el camí quan tot era fosc. I el tercer, que el seu palau estava rodejat d'un bosc molt frondós, cada dia, quan el sol treia el nas per darrere les muntanyes, agafava el seu matxet ben esmolat i netejava les males herbes que creixien i que volien enfilar-se al tronc amunt del seu arbre preferit, l'arbre de la mirra. Amb la mirra en feia medicines que guarien a la gent i d'això Baltasar, que era el seu nom, se'n sentia molt orgullós. El que més agradava a tots 3 era pujar a la torre més alta del seu palau i observar llargament les estrelles, sobretot en les nits més fredes d'hivern. Va succeir que una nit, mentre miraven el firmament ple de milions d'estrelletes xiques, de sobte van veure una estrella molt gran que anava engalanada amb una cua llarga que brillava tant com la mateixa estrella. Però el que més els va sorprendre va ser que no s'estava quieta com les altres, sinó que es movia lentament com si volgués anar a algun lloc. Melcior s'aixecà d'una revolada, va baixar les escales el més ràpid que li permetien les seves cames i la llarga barba, introduir totes les làmpades d'or que li cabien al cofre més gran, el carregà al seu camell i va iniciar el camí seguint l'estrella. Gaspar es va quedar un moment bocabadat observant aquell estel tan lluminós i es va dir a ell mateix: «Gaspar, agafa el millor encens que tinguis, carrega'l al camell Gaspirius i corre a seguir l'estrella». Finalment, Baltasar, discretament per tal que no el sentís ningú, va anar a l'arbre de la mirra, li arrencà la millor que tenia, la carregà al seu camell més engalanat i va emprendre el camí que li assenyalava l'estrella brillant. En una cruïlla de 3 camins es van trobar els 3 reis i així va ser com es van conèixer. Els 3 reis savis, doncs, amb molta il·lusió perquè ja no anaven sols, van emprendre el camí amb rapidesa perquè l'estrella havia continuat bellugant-se mentre ells s'explicaven les seves coses. L'estrella es va aturar en un llogaret apartat del poble de Betlem, precisament a sobre d'una cova on hi havia una jove parella que acabava de tenir el seu primer fill. Feia fred i per escalfar l'infant, Josep, el pare que era fuster, va fer un jaç amb 4 fustes que va trobar escampades per la cova i van apropar l'infant, per nom Jesús, a un bou i a una mula que mandrejaven mentre miraven sorpresos a aquella criatura que acabava de néixer. Maria, la mare, va treure un mocador del seu cabdell, va embolcallar el seu fill i el va posar a sobre de la palla perquè Jesús estigués ben confortat. Melcior, Gaspar i Baltasar observaven des de fora estant el traginar intens d'aquella família que acabava de tenir el seu primer fill. La humilitat d'aquella parella va entendrir el cor dels reis, que es van mirar i, sense dir-se ni un mot, s'agenollaren als peus de la mare. Baltasar deixà la mirra als seus peus, Gaspar li lliurà l'encens i Melcior les llànties d'or pur. Des d'aquell moment, els reis van decidir que cada any es trobarien a la mateixa cruïlla i farien una gran cavalcada per tots els pobles i ciutats i que portarien els regals més divertits i més bonics a tots els infants del món. Però enguany el coronavirus els està fent la murga i no es deixa fer les seves cavalcades. El president de la Generalitat de Catalunya i els amics del Procicat els hi han enviat una carta a cadascun per dir-los que aquest any no podran passejar-se com feien sempre,
sobretot perquè els 3 reis són persones de risc. Ei, que els riscs són molt grans, A la carta també els deia que tots els infants, pares, mares, avis, àvies, tiets i tietes havien de quedar-se a casa per poder guanyar el coronavirus. I així és com Musicant ha estat encarregada d'una de les bústies màgiques que avui, dia 4 de gener de 2021, un patge reial ha vingut a recollir amb totes les cartes que li hem anat tirant. Vet aquí un gat, vet aquí un gos, vet aquí un conte que ja s'ha fos.